Charango és l'aventura més gran de la meva vida i no podria explicar res del que sóc ara sense això. Charango! A mi, bueno, per mi no és, és que ja no és només el grup, va començar sent el grup de música, però ja Charango és tot un món. Per mi Charango, a part del meu estil de vida o de la meva manera de viure, et fa també canviar la teva manera de ser, no? I la teva manera d'actuar en respecte al món en el que vivim, a la societat en la que estem. Charango, Charango és esperança. És llum, és rebel·lia, és amor, és un camí. Com és que t'has quedat atrapada d'aquesta manera, com la teva filla de 15 anys, no? Dius, a vegades et reflexiones i dius, com pot ser que hagi passat això? Fes que pari el temps. Xa! Dang! Go! No enteníem la música i la cultura simplement com una cosa per entretenir, que és totalment vàlid, però nosaltres no ho sentíem així, creiem que ho havíem d'aprofitar per intentar fer alguna cosa més. Un referent en la nostra societat ara mateix, eh? A part de musicalment, de transmetre valors, perquè veus que són uns personatges que estan implicats dins de les coses que estan passant actualment a la societat. Please take a big, big welcome to Charango! Per mi Resiste y Grita és això, és una cançó que parla de l'alegria com a forma de resistència i això té molt a veure amb la música o amb cantar, no? I és una cosa que hem après en uns quants llocs del món. Que tant a Palestina com a molts refugiats que havien en terres gregues, doncs com a molta altra gent de moltes lluites d'altres llocs del món, doncs això no, el fet aquest de resistir, de continuar endavant, de creure que aquesta situació injusta que estem vivint es pot canviar, que realment hi ha esperança, que hi ha un futur possible, i fer-ho sempre des d'aquest punt, des de l'alegria, no? I des d'aquest vitalisme que al final és el que ajuda a poder aguantar aquestes situacions tan terribles. És un tema així que ens porta molta energia i que és fantàstic, no? És dels primers i també és quan estem allò més emocionades per començar i, bueno, aquest és el tema i cantem a tope. Resiste y Grita és esperança. És esperança. Jo m'imagino els meus fills o els meus alumnes dir no ens rendim mai, no ens rendim mai, caminem, caminem, i a més caminem amb il·lusió i caminem cantant i caminem cridant però cantant. Ets un ànima lliure, resisteix i crida que et sentin i no t'aturis.
Bueno, Resiste i grita, sobretot als concerts, és una cançó molt energètica i trec tota l'energia en aquest moment, sí. Salto molt durant tota la cançó, crido molt, sí, sí. Quedo amb les cares, les pressions, ho està passant bé, jo estic com patint sempre al principi. Saps, com que he de crear una mica de vincle, estem bé, va. Bueno, jo fa riure perquè arribem molt a casa i amb les meves amigues perquè diuen, et tornes adolescent. I bueno, no ho sé, jo em penso que és que no m'hi torno, és que penso que no ho he deixat de ser-ho, no? Suposo que hi disfruto molt i molt. Tinc el neguit de, ai va, ja si podem estar més endavant, ja si no, ja si els podem veure de més a prop, ja si, no sé, ja si coincideix una mirada mentre canten, que llavors ja perdo la lletra. I llavors sí que ja de vegades mires més enllà. I bueno, per sort veus aquella massa de gent saltant i de caps, que és superguai, però jo miro molt al públic. Però no ho sé, m'atrapen i ho visc molt intensament. El que visc intensament. I xarangos són brutals. Buah, el que vaig viure en aquell concert... O sigui, com molta emoció, perquè era com el primer concert així que anava també així gran i tal. I... o sigui, va ser bestial. Moltíssimes gràcies! Ens ajudeu a cantar una mica o què? Diu així. Repetim!
somni. Et dono el meu present humil, el meu ara llarg em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. Som-hi! Bona nit a tothom, com estem? Tenim ganes de festa o no? Abans ho dèiem, avui és una nit especial. Ens acomiadem per un temps llarg. Segurament viurem totes les cançons avui des d'un lloc molt emocionant. Gràcies per ser-hi una vegada més. Gràcies a tota la gent que ens heu acompanyat un dia, dos dies... Crec que va ser el 2014 o el 2015. Vam començar a anar a tots els concerts, o sigui, a tots. No exagero si en aquell any vam fer, jo què sé, 60 concerts, no sé, va ser una passada. No sé, jo potser he estat a uns 5 països diferents veient a Charango. La veritat és que va ser el primer concert de Charango al que vaig anar i la veritat em va agradar moltíssim. O sigui, primer de tot per la varietat dels estils i també de llengües. El meu poble seria com la unió de la rumba més d'arrel amb la música poder més pop, més comercial d'aquí a Catalunya, però és una manera de que s'abracen. Al cap i a la fi és una manera també de defensar la nostra música, música d'arrel, música de barris, no?, en realitat. És una cançó capaç de portar tota la gent bueno, al seu poble, no?, i compartir-ho amb els veïns. No sé, es crea aquest ambient de festa major que té un poder increïble. Quan més viatges fora, més t'adones que has tingut un lloc privilegiat, no? I és una cançó d'amor a aquest lloc i parla dels records i d'aquest desig de tornar a casa, que últimament podem fer tan poc. L'identifico molt amb la meva infància, potser, la festa major del meu barri, de que ens retrobàvem tots, que és estiu, que ja no hi ha col·le, que, bueno, de nit, que tot era fantàstic, cantant, ballant... El meu poble té una plaça de records. Un fort aplaudiment per Can Bayota, la Bram i la Rom. Som-hi, Pauet. El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors, i un gran ball dirigeix les nits d'estiu, avui que tothom riu, avui que és festa major. A la plaça de nit s'hi aplega tothom, que ballen nans petits, senyores i senyors, ballen lluny els que avui ja no hi són, i entre les llums i el fum, ai, balla el nen que vaig ser jo. I enmig de la nit, tan poca la plaça, tot és com ahir, aquí el temps no passa. Enmig de la nit, tan poca la plaça, com quan érem petits, com quan érem petits. I tant que avui a casa, que potser demà,
rosada estesa, el seu vel fred i humit. A poc ha anat quedant buida la plaça. Guardarem un bon record d'aquesta nit. Quan sota els estels tot el poble ballava, ens adormi suau la calma de l'estiu, mentre el sol desperta els cims de les muntanyes i desplega a poc tots els camins. I per les finestres es projecta l'alba. Hem anat veient el pas dels anys. Mentre caigui el sol ens banyarem al riu. Volarem a poc fins a la casa, vorejant els camps que ens coneixen per dins, que ens han vist somiar des de petits fins ara. Què diu? Ens vam conèixer a Cisjordània, Palestina. Són la nostra família. Doncs molts dies que... jo que sé, algun dia que hem tingut dolent, tots hem tingut un dia dolent, doncs em poso charango i m'anima el dia. Charango no som cap estil de música, ni som cap tipus d'arrel, ni cap de... sinó que som una fusió de tots i de tots aprenem, no? I de tot el que anem aprenent de tots ho anem ficant en aquell caldo, no? I que va agafant gust de tot, no? Que és lo maco, jo crec. Som foc, és una cançó que neix una mica d'intentar explicar o explicar-nos quina és la nostra relació amb la música, no? I la tornada diu que, bueno, no? Té com una mica aquesta emoció de dir que fora passi el que vulgui, que nosaltres estem aquí cantant, no? Som foc tots dos i encara crema, no? I això és important, vull dir, això a vegades és mantenir la flama aquesta per les relacions i... O sigui, justament som foc, sí que m'agrada molt perquè, no sé, és com... molta energia, molta... no sé, pues foc, no. Som foc tots dos i encara crema. Portem a dins el crit d'un món que desespera. Portem cançons, desitjos nobles, cantem per provar de refer el camí dels pobles. Som foc tots dos i encara crema. La llibertat és la nostra única bandera. Portem cançons,
desitjos nobles. Cantem per provar de refer el camí dels pobles. Si cau la nit, aquí seguirà sense pressa, cantant les nostres cançons, explicant batalles, somiant un altre món. Si cau la nit, aquí ballarem la tristesa i els problemes del món. Un món que balla avui és un món. Per la punta
tensió que sents empenya dins del teu pit que vol alliberar-se i crida per sortir. Ja sé que ens trencarà, que ens caurà a terra el món. Ja sé que plogarà i que podem perdre tot. Desig només que tot valgui la pena. Què passa esperant per els cors, com a Si algú se sap aquesta cançó, us demanem que ens ajudeu a cantar-la. Diu així. Ara que et tinc aquí, fes que pari el temps. Deixa'm descobrir. Estens. Moltíssimes gràcies, de veritat. Ho hem anat dient durant la gira. Aquest espai és màgic. Hi ha pocs llocs aquí a Occident on milers de persones ens apleguem per ballar juntes, per saltar, per cridar, per emocionar-nos, per riure, per plorar. Per nosaltres és pràcticament un espai ritual i avui us ho volíem encomanar una vegada més
per cantar una cançó especial, l'única cançó del nostre últim disc que mira enrere en comptes de mirar endavant. La vam escriure per saber acomiadar aquelles persones que marxaven sempre més aviat del que voldríem. Avui aquí som uns quants milers de persones, però sabem que amb cadascú de nosaltres portem amb moltíssima gent més. I us volíem demanar que aquesta cançó que es diu Et recordo ens ajudeu a cantar-la fort, perquè des d'aquí al Prat de Llobregat ens puguin sentir fins ben amunt a les estrelles o fins ben endins a la terra. Que soni fort això! I no la cantarem sols, un fort aplaudiment per la Judit Neverman! T'imagino constant a través de les nits fredes. Et recordo constant a través dels dies tendres. La mà als cabells i el cor un nan. Per tu viuré tot el que hauríem viscut plegats. La teva llum es va apagar. Estarem bé. Tota la vida que deixes viu en mi. Ara que avui ens faci mal. Sobrant les fons i mirant davant. La vida només dura una estona. Judit Neverman. Gràcies, moltes gràcies. Nosaltres ens en recordem que fa un any que no hi som totes. Que fa un any que van entrar a la presó persones empresonades injustament, defensors dels drets humans, només per organitzar manifestacions pacífiques. La societat ens posa un escenari, ens posa uns altaveus, tenim la possibilitat de parlar davant de molta gent, entenem que hi ha una responsabilitat aquí i ho fem des del lloc que sentim que ho hem de fer, no? Van començar de res i ara també s'han adonat que són un altaveu i jo els veig que cada vegada s'han anat implicant més en diferents temes politico-socials que abans no tenien veu, que jo pensava, dic, ostres, no es pot ser neutre a la vida, has de ser alguna cosa. La cançó que farem ara és l'última que vam escriure. Ho vam fer per acompanyar un moviment popular d'il·lusió, un moviment de carrer, que no hem de deixar que ens el segresti ningú, que no hem d'esperar que ningú camini per nosaltres. Llavors ho fèiem per demanar una democràcia que ens representi, per demanar el nostre dret a exigir un futur que haguem votat des de baix, que haguem encaminat la gent del poble. Avui no només la cantem per això, sinó que la cantem una vegada més per exigir la llibertat de les preses polítiques, de les companyes exiliades, de les companyes del món de la música represaliades per l'estat espanyol.
també per la gent dels CDRs, per tota la gent que ha hagut de marxar de la ferocitat d'aquest país. Entenc que primer el compromís és personal, aquest compromís s'intenta traslladar a nivell de grup i després aprofitar doncs, aquesta plataforma que és el grup de música, que és un altaveu que arriba a molta gent, doncs, per volcar-hi aquestes primeres inquietuds que venen de les persones, no?, que conformen aquest grup de música. Jo vaig començar a seguir-los a ells quan tenia 14-15 anys, ara tinc 21, i clar, a mi el fet d'haver-los seguit tant pues, també m'han fet canviar una mica les meves idees i és com que una mica sí que han canviat la meva vida. Hi ha coses que dius, ostres, sembla que ho han escrit pensant en mi o la meva filla, o hi ha coses que jo voldria dir als meus fills i ells ho diuen d'una manera tan meravellosa que dius, ostres, és que estan dient el que jo voldria dir i no sé dir-ho d'aquesta manera, ho dono mil voltes per dir-ho, i ells ho diuen cantant i amb aquells poemes i aquella manera que ho diuen que dius, oh, és el que jo vull. I també per això m'agraden tant, no?, perquè doncs veig que moltes de les idees que tinc doncs ells amb la lletra les resumeixen, no? Això és molt important. Diuen coses i fan que el jovent també es pari a pensar i reflexioni què els hi estan dient. I això jo crec que és important perquè està fent consciència de la societat. Que la música remou és evident, no? Si nosaltres tenim la sort o el privilegi de que la nostra música realment també aconsegueix remoure, és un regalasso, perquè la idea era aquesta. Recordar una vegada més, sabem que no cal dir-ho, però ho diem, el que està passant aquí no és un moviment identitari, que tothom se senti d'on vulgui. És un moviment popular que ens ha de permetre reconstruir-ho tot de nou. Tirar a terra aquesta societat obsoleta que no ens representa i actualitzar-la amb tota la lluita social que portem aquí. Un dia un per tornar a començar. Les seves cançons et transmeten coses. I no són cançons buides, sinó que et fan sentir. Si analitzes o escoltes bé les lletres, pots quedar amb moltes de les coses que diuen. Jo penso que són temes de la vida, i la vida és de totes les edats. I jo penso que són temes de vida, parla de la vida, parla del món, parlen de les pors, de les il·lusions, del que ens agrada, del que no ens agrada, dels somnis, i això ho té tothom, i saben dir-ho d'una manera tan planera i tan poètica i tan espectacular que evidentment tothom ho entén i tothom qui vol ho pot entendre i quedar-hi atrapat, perquè hi quedes ben atrapat. Doncs per mi són com esperança, no? Quan vaig a un concert seu, doncs veig que realment un altre món és possible. Per totes les persones que no hi són, ho tindrem tot i es parlarà de viva! La història, portem amb elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dracera, sóc qui no doni, no fer una bandera. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia un per tornar a començar. Gent de mar, ràdio girar. Sarem
seguint el pas dels anys, que no ens guanyi la por. El món avui és nostre, i jo, agafant l'horitzó, gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Què diu? Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. Vosaltres, vosaltres! Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà de vida. És fort! Moltíssimes gràcies, Kolontai i Kotut. Charango! Cha! Dan! Go! Charango! Malgrat que vivim on vivim, malgrat els temps que estem visquent i malgrat que vivim en un sistema que ens posa les coses molt difícils, no només a nosaltres, sinó més aviat als que no estan aquí a molts llocs del món, que tot pot canviar, que som molts que estem empenyent cap a una mateixa direcció, que cada dia es va despertant més gent i que entre totes, si seguim remant i seguim avançant, segur que serà possible canviar les coses. A mi, la meva cançó preferida de Charango, ho he pensat sempre, és Esperança. A mi Esperança em sembla una cançó brutal, i ja no només al seu directe. No sé, és... Esperança, jo crec que és una mica el que simbolitza el grup. Que l'esperança no és ser un il·lus que esperi que les coses canviïn, sinó que era un crit a una esperança activa, no? I algo com... L'esperança no és l'espera del somni, sinó l'actitud de sortir a buscar-la, no? La pròpia esperança. I volia ser això, un cant que digués a la gent aixequem-nos i sortim a buscar, tots tenim a fora una vida que ens espera, anem i vivim-la, no? Jo sempre ho he pensat, jo no porto cap tatuatge ni res, però sempre he pensat moltes vegades que si jo m'hagués de tatuar alguna cosa seria la paraula esperança. No només per Charango, esperança em sembla com la paraula més bonica del món. I a més, concretament, aquesta cançó és que em fa pensar tant en ells, és que és escoltar Esperança i de punta a punta penses, és que això és Charango. Yeah.
cançons. Lluny d'aquí, 40 lladres s'han repartit el món. Contra la guerra, contra l'oblit, contra la por. Sortit a l'aire i deixo una alegria a l'aire.
fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. I al matí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. De les valls fins a les dunes, el teu cos sota la lluna m'atrapa quan cau la nit. Aquí sempre m'aparta, no hi seré per despertar-te, em va agradar estimar-te ahir. Llarga vida l'esperança i a Charango,
Moltes gràcies! És molt guai veure-ho de l'escenari. La gent es pensa que venen a veure'ns ells i els espectadors sempre som nosaltres, no? Típic moment de coreografies del públic, no? Quan tothom mou els braços o quan encenen les llanternes del mòbil. O sigui, no tenen ni idea de la borrada de l'espectacle que ens estan regalant. Perquè per mi allò és molt més impressionant que res del que puguem fer nosaltres a l'escenari. Vinga, Esperanza, ja sabeu què toca, sí o no? Sí o no? Doncs a veure aquestes mans, mans en l'aire! Mans en l'aire a tothom! Aquesta nit és molt especial per nosaltres, però esperem que ho sigui per vosaltres, així que... tothom, d'ara fins que això acabi, a donar-ho tot, sí o no? Ok, doncs qui hi hagi amb les mans avall, mans amunt, tothom! Gràcies! Com estem? Bé o no? Comencem a tenir soneta. I per mi és un dels moments més macos del concert. Pel simple fet de que deixem tots a la nostra posició, ens asseiem a davant i és el moment que poder és quan jo puc veure més el públic, perquè estàs tan a prop seu, estàs tocant tant amb ells, que els sents inclús quasi respirar realment. Si nosaltres som avui una cooperativa sense ànim de lucre, no s'explica sense el camí compartit amb la gent de l'Esperanza. Tothom que és aquí ho sap, però recordarem el 100% de les entrades d'aquest festival van directament a moltes organitzacions que treballen cada dia per fer aquest món una mica millor. Així que avui aquí ens hem d'aplaudir totes perquè no estem ballant i prou. Aquest viatge ha estat llarg, vam començar a Palestina, després als camps de refugiats de Grècia, després vam estar fent la ruta dels Balcans amb la gent de Pallassos en Rebeldia, més endavant ens van convidar al Sàhara i hem pogut estar a molts llocs que tenim presents i que des d'aquí, des d'aquell lloc màgic, els hi volem enviar tota l'energia del món, a tota la gent que lluita per una vida digna, a tota la gent que està a l'altra banda de les fronteres assassines d'Europa. Quan tots en l'aire és una cançó molt especial per nosaltres. De fet, la cantem pràcticament des del primer concert de Charango. I parla d'una persona que està com indecis entre dos camins, no? I que parla d'amor, doncs, és totalment extrapolable a moltes altres coses, no? Aquest punt de, que et trobes davant de dos camins i no saps per on tirar, davant d'aquest dubte, no? Moment màgic. De fet, és d'aquests moments que ja et dic que jo em trec els auriculars, m'ho trec tot per poder disfrutar del públic. Però perquè és una cançó que ara ja és més seva que nostra, quasi. La meva cançó és aquesta, Quan tots en l'aire. La vaig escoltar, quan la vaig escoltar el primer cop al concert, que a sobre va ser en directe, ja em va robar el cor. Sí, ja la primera vegada. I no els havia escoltat mai. La primera vegada que els escoltava va ser en directe. I ja la primera vegada va ser... Dius, aquesta cançó, no sé, és com que va dir, em portarà molts records i em seguirà molt en aquest camí. I és veritat, és una cançó que em té robada. I la tornada recull una mica aquesta emoció, no? I diu que junts podem arribar més lluny. Que soni fort avui aquí a l'Esperanza. Ens acompanyeu. Vaig estar comptant la sort, mesurant les paraules, vaig flotant entremig del record i flotant, buscant el paradís, retallant les distàncies.
transporta un amor indecis, però jo mai seré feliç com ho està aquesta nit, però jo mai com tots en l'aire, tot el somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny, un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Des d'Osona, l'Àlex al baix. Des de Ribes va fer a Madrid, la roba a les teles. I si ens acompanyeu amb les llanternes, farem ballar les estrelles avui, per última vegada. Flirtejant amb la por, navegant entre dubtes. Vaig somiant amb la teva escalfor i somiant que tu remes amb mi fins que aquella incertesa es fot quan se'ns creuen els camins. Però jo mai seré feliç com he estat aquesta nit. Però jo mai. Vosaltres! Moltíssimes gràcies. Quan tot s'enlaire, tot els somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Quan tot s'enlaire. Moltíssimes gràcies! Un fort aplaudiment per la Ro! Cha, dang, go! I ara que estem aquí ben asseguts, volíem fer una cançó més avui, que últimament no l'hem estat cantant. És una cançó especial que estimem moltíssim, que parla de guardar dins aquell nen que tots som, que totes som encara. I volíem que ens acompanyéssiu també a rebre amb un fort aplaudiment una persona especial que ens ha inspirat sempre, que ens ha acompanyat moltes vegades i a qui admirem i estimem. Ell és el Nacho Tarrés, de Gossos, avui aquí amb nosaltres. Charango. Tenim un món petit, no apareix als mapes. Un tren a l'infinit, un vol sense tornada. Si vols venir amb mi, no portis equipatge. Ja saps com és aquest camí. Tenim un tros de cel i un dia que comença. Un petit cau secret amb les portes obertes. No tolerem la llei tal com està establerta. I a les nostres mans no hi ha res per sempre. Quan cau ja la ciutat és... Bueno, no vull fer-me gran. L'essència que té de recordar-te que encara ets un nen, no? De que
lluitis encara pels teus somnis de nen, doncs, encara que ara la vida t'hagi canviat, tu no perdis aquell camí que havies iniciat, no? Per mi era una cançó que era com escriure el nostre Peter Pan, no? Perquè hi ha una frase que és un desig agafa'm fort i no miris avall, que sempre ens mirem i com que ens la diem. I alguna nit, quan calla la ciutat, sortim volant per sobre les taulades. Amb un desig agafa'm fort i no miris avall, sigues el vent. Portem a dins encara els somnis d'aquests nens que buscaven els pirates pels estels. Amor infinit. Ningú ens ha dit que el temps no deixa cap ferida. Però pels camins tranquils hi ha poca poesia. Petits trossets de cel en aquesta terra trista. Tu ets la tristesa preferida. Què diu? I alguna nit, quan calla la ciutat, sortim volant per sobre les teulades. Amb un desig agafa'm fort i no miris avall, sigues el vent. Portem a dins encara els somnis d'aquests nens que buscaven els pirates pels estels. Un fort aplaudiment per totes vosaltres. Ens veiem en el camí. Moltíssimes gràcies per ser-hi sempre. Família i esperança. Nacho Tarrés, Iñaki Marquiegui. Charango! Yeah.
Des d'Uganda, la màgia del Cor Safari, un regal tenir-los aquí. Si algú se la sap, us demanaríem moltíssim que ens ajudeu a cantar-la. Vine'm a buscar, vine a robar-me l'aire, vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine'm a buscar, vine a robar-me. Vaya como una luna al agua. Vaixets enfonsats dels dies, busco la clau del que reben les cançons. Vull descobrir-te amb tot el cos, arribar-te a la boca, robar-te l'aire, tremolar tots dos com una lluna a l'aigua. No vull veure, vull mirar-te, no vull imaginar-te, vull sentir-te, vull compartir tot això que sents. Perquè balles, perquè vibres, m'agraden els teus ulls cansats d'haver-se plaçat la nit entre llibres. Jo vull llegir-te amb els dits, vull sentir-te la pell encesa. Vine i arranca'm aquest glob al pit, vine a treure'm la roba de la tristesa. No vull veure, vull mirar-te, no vull imaginar-te, vull sentir-te, vull compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu. Fusions!
ostres, estem al Volveremos, ja, per tant, se'ns està acabant el concert, no? Inconscientment ho penses. I és com cada cop el públic i nosaltres sabem que és de les últimes i allà brota una energia que a nivell de sensació el cor et va a mil allà. Descarreguem tota l'energia, saltem moltíssim, cridem moltíssim. I sí, és com una explosió d'energia, sí. Sí, sí, ho gaudim molt. Sortim d'allà supercansades. A la cançó de Volveremos cantàvem molt fort i copiàvem a les altres persones que feien així. Sí. Yeah.
els camins perduts, pararem el temps, canviarem el rumb. Un crit al vent rebel, benvinguts, salam aleikum. He vist l'amor, parlar d'amor, he vist els pobles despertant una cançó. Mireu els ulls, no estarem sols, un altre món esclatar. Parlarem amb ells, hem vingut de lluny, del ventre de l'Orient, dels camins perduts. Parlarem amb ells. Benvinguts, salam aleikum. Del trosset de vida que ens ha tocat. Tant de bon dia sapiguem tornar-vos tot això. A vosaltres, a tothom. Gràcies, gràcies infinites. A Baraka. El piano, el Sergi Carbonell. Compta amb mi en l'últim sospir de la nit. Els teus llavis, quan m'avallis, compta amb mi. Compta amb mi, quan succidin els dies i
I si la boira em talla els vidres dels teus somnis, quan no els trobi, porta amb mi. I tu i jo en una ciutat serà desplegament a dins dels teus llocs sols. Tu i jo fins que se't curin les arts, jo seré aquí espantant els teus malsons. Compta amb mi en els dies de lluita, i si l'esperança et descuida, els mals passos i on els braços, compta amb mi. Vosaltres, vosaltres. I tu i jo. Tornarem a veure. Si no trobeu el camí, si heu de curar les ales, si s'oxiden els dies, compteu amb nosaltres. Això és Charango, casa vostra. Bona nit, moltíssima sort i moltes gràcies! A veure, què és Charango? Charango, per mi, és el que ha estat els últims anys de la meva vida, els últims 10 anys, el meu projecte de vida. Charango, per mi, és una manera de viure. Charango és el projecte d'un grup d'amics que creuen i confien que, com va escriure un dia Celaya, l'art és una arma carregada de futur. Per mi, Charango és... un altre món és possible. Charango, per mi, és el grup que ha canviat la meva vida. Charango, per mi, és un estil de vida. Charango és... Charango és... Charango és un món ple d'alegria. Doncs ells són esperança, vida, no? Somnis, il·lusió, alegria, energia... Són moltes coses. Per mi, Charango són... màgia. Són un somni de vida. Per mi, Charango és, primer de tot, energia i és el grup que m'alegra els dies, o sigui, quan estic trista. Home, resumir Charango és difícil, però crec que potser Charango fa que amb la música tot sigui possible. Infinites gràcies, de veritat. Ens tornarem a veure. Que segueixi l'esperança i que us vagi tot molt bé. Serem aquí ben aviat. Gràcies. La Mariona, quan va saber que descansaven, que plegaven, la seva resposta va ser: mama, i ara què farem? I dius... mira, ja ens anirem sortint, no? I dic, anar-los escoltant a casa i, doncs mira, escriu, fes lletres, fes poemes i inspira't amb el que de moment tenim.
Charango! Charango és agraïment.